Tot va començar a partir de que l'Òscar és el gerent d'una altra empresa de salvament, de Proactiva Serveis Aquàtics, ens va proposar anar-hi. A partir d'aquí anem amb els recursos personals seus, ell tenia uns diners personals, va dir, bé, jo tinc aquests diners, els vull gastar amb això. Si em seguiu, anirem, i evidentment la resposta és que sí, no cal pensar-s'ho molt. El que passa és que els plans van canviar, molt de pressa. Nosaltres al principi estructuralment vam pensar que la millor manera de fer-ho és portar dues persones, dos tècnics, que facin un estudi de camp, que facin un estudi sobre el terreny, quines necessitats reals hi ha, quines altres ONGs o quin grau de participació està havent-hi allà, de quina és la millor manera que nosaltres tenim per poder ajudar i al final col·laborar i entrar dintre del que seria un voluntari més en tasques d'ajuda. Ells van arribar i els 2 dies ens van trucar i ens van dir, nois, posem-nos les piles perquè aquí necessitem més gent, necessitem material, necessitem recursos. Està arribant moltíssima gent cada dia, diari, amb condicions molt precàries, amb embarcacions il·legals, embarcacions que per navegar bé dintre de les característiques de l'embarcació no podrien anar-hi més de 10 persones, estan posant 50, parlo de que estan posant perquè tota aquesta gent que fuig de les guerres es posa en mans de traficants de persones que són els que al final s'estan lucrant molt gràcies al drama que estan visquent. Aleshores, bé, des d'aquí, ràpidament des de Barcelona vam decidir augmentar l'equip i quan ens vam donar compte que amb 15.000 euros no podíem estar més de 2 setmanes vam crear l'ONG, vam dir necessitem una eina que ens permeti estar aquí tot el temps possible, perquè veiem que això no pararà i sincerament a nivell intern no podíem tornar, no podíem fer-nos a la idea d'haver viscut tot això i poder tornar cap aquí i seguir les nostres vides com si nada passara. Aleshores creem l'ONG, comencem una campanya de crowdfunding, alguns mitjans de comunicació es comencen a fer ressò del que està passant a Lesbos, que hi ha una gent de Barcelona que estan allà, que està fent feina, que està ajudant, que està col·laborant, i mica en mica anem guanyant una mica de notorietat i anem tenint ajudes de persones, de gent altruista, persones per si soles, que ens van fent les seves donacions i això ens va permetent estar cada cop més temps, augmentar la plantilla, augmentar l'equip que tenim allà, disposar de 2 embarcacions de rescat, a part de les 2 motos d'aigua que va aportar Proactiva i els 2 4x4s, però bé, a dia d'avui estem esperant 2 embarcacions de rescat que les estan fabricant aquí a Espanya, les portarem, si no m'equivoco, aquest divendres cap allà, i estem contemplant la idea de moure'ns cap a una altra illa, que és Chios, que és la illa que està immediatament al sud de Lesbos, on també estan havent-hi força arribades i la presència de voluntaris és molt, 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 molt mínima. L'organització interna que tenim actualment allà, tenim equips permanentment de 8-10 persones i el que fem és estar 2 setmanes i cada 2 setmanes fem un canvi. El canvi, evidentment, el fem coincidir la meitat d'un equip amb la meitat de l'altre per fer un traspàs de tot el que està passant, de les variants les variants que hi ha hagut. Cada 2 setmanes canvia molt el panorama, depenent molt del que des de Turquia es decideixi fer, no només des del govern turc, sinó des de les pròpies màfies, què decideixen fer aquests dies. També quan Europa fa qualsevol moviment ho notem, aleshores és important que hi hagi un intercanvi, que hi hagi un traspàs d'informació, perquè el següent equip
pugui treballar de la mateixa manera que ha estat treballant i ha estat ajudant a l'equip anterior. Per tant, nosaltres el que fem és no estar més de 2 setmanes, estem 2 setmanes, a partir de que arriben els 15 dies estan allà, hem de tornar cap aquí. Quan tornem aquí tenim una visita, tenim un equip de psicòlegs que estan acostumats a tractar amb persones que han estat en situacions de guerra i de situacions difícils, complicades, que ens fan un seguiment, ens fan una visita abans d'anar, ens fan un seguiment durant el temps que estem allà i quan tornem cap aquí també ens tornen a visitar, més que res per estar ben segurs que tothom que torna bé i no tindrà cap problema intern i emocional, perquè realment el que estem vivint allà és molt difícil d'entendre, no és fàcil de pair. Veure que no només un país, perquè no és només Síria, és Síria, és Iraq, és Afganistan, hi ha gent d'arreu del món, sobretot els països propers a Síria, que estan en guerres civils des de fa més de 27 anys. Quan arriba la gent, sobretot els de Síria, que és els que ara estan patint els bombardejos, arriben i et diuen estic aquí, estic content, tu els dius que el que els queda dintre d'Europa no és gens fàcil, perquè el que està passant a Europa ja ho sabem, i la resposta és que almenys aquí no plouen bombes. Quan algú et diu que almenys aquí no plouen bombes i que se sent segur és que allà... Jo sóc incapaç d'imaginar-m'ho i he estat bastant a prop, però no he estat a Síria. M'és molt difícil imaginar-m'ho i m'és molt difícil poder transmetre-li a la gent d'aquí el que realment aquesta gent està passant. Però és un drama molt, molt, molt gran i evidentment nosaltres després necessitem que potser un control per detectar alguna anomalia que pogués passar, però fins ara tot el que ha tornat bé i segons ens diuen estamos sanos, per tant podem tornar a anar cap allà, ens tornen a deixar anar cap allà. El dia a dia a Lesbos, nosaltres, com ja t'he dit, depenem molt, molt, molt del que es decideix fer des de Turquia. Un dia normal és que tu saps quan comença la teva jornada, si no has tingut cap trucada nocturna, que n'hi ha moltes, dorms per la nit, descanses per la nit, t'aixeques quan surt el sol i no saps quan acabes. És així, no? Podem tenir jornades de 12, 13, 14 hores tranquil·lament sense parar. Amb més equip el que fem anem fent canvis de guàrdies, el que et permet a l'equip que es queda a la base, tenim un petit hostal enganxat a l'aigua que té 4 habitacions, les tenim les 4, hem creat un centre de coordinació des d'on coordinem no només el nostre operatiu, sinó diferents operatius de diferents ONGs, com Greenpeace, com Sea-Watch, com Médicos Sin Fronteras. Amb ACNUR també estem en tasques de coordinació, que el que intentem fer és treballar de la manera més eficient amb tots els recursos dels que ara disposem. Aleshores nosaltres sabem, com et deia, quan comencem, no sabem quan acabem, però bé, l'arribada d'embarcacions depèn molt dels dies, però al final tu pots fer una mitja i saps que de mitja, al principi parlàvem d'una mitja de 20 embarcacions per dia, amb 50 persones a dintre de cada embarcació, són 1.000 persones fàcils, ara hem augmentat aquesta mitja tranquil·lament, estarem amb el doble, estem amb 40 arribades per dia segur, són 2.000, 2.500 persones, i quan no fan servir embarcacions grans són com les golondrines que tenim aquí al Port de Barcelona, perquè m'entengueu, carregades amb més de 300 persones, que el que fa això és transmetre una falsa sensació de seguretat a les persones que hi pugen, que són obligades a pujar, també cal remarcar-ho, perquè pensen que amb una embarcació d'aquest tipus és més segur fer el trajecte, però no és així, és igual d'insegur, i no només això, que com la carreguen més, tenen el risc que aquesta embarcació naufragui, i ja ens ha passat una vegada, vam tenir més de 300 persones a l'aigua perquè una embarcació d'aquest tipus es va enfonsar. Va ser la situació, et podria dir, més dramàtica que ens ha tocat viure allà. Però bé, al final sabem a lo que anem, sabem a lo que ens estem exposant i sabem que no anem allà a salvar el món, però sí anem allà a intentar salvar les màximes vides que podem, que per això som socorristes i el nostre ofici és aquest. I al final
El dia a dia seria aquest, recepció d'embarcacions, busquem punts elevats a la zona de costa on podem veure perfectament la costa turca, veiem des d'on els pugen, perquè es veuen els punts taronges, que les armilles que porten salvavides són de color taronja llampant, i els podem veure perfectament amb prismàtics, no hi ha cap problema quan les condicions de visibilitat són bones, i a partir d'aquí detectem a quin punt de la costa nord, pensa que la costa nord són 17 quilòmetres de punta a punta, no la podem cobrir tota nosaltres sols. Aleshores el que fem és determinar on hi haurà més arribades i anar-hi. Perquè on hi hagin més arribades és on hi ha un màxim o un màxim nombre potencial de problemes, perquè és on arribaran més persones. Intentem estar allà, intentem estar on hi haurà més arribades. I ja està, i després esperar a que vagi passant. Però hem arribat a dies a comptar 20 embarcacions de cop venint per tota la costa, sortint des de Turquia i venint cap a Lesbos. És molt difícil arribar a totes les embarcacions. Nosaltres tenim molt clar que serà impossible arribar a totes, com a equip, només com a nosaltres, però comptem amb molt més altres voluntaris. Hi ha moltes organitzacions. A dia d'avui hi ha moltes organitzacions que estan allà i estan fent tasques d'ajuda. També hi ha molta gent que decideix anar cap allà, agafa les seves vacances, agafa un cotxe, agafa mantes, agafa menjar, agafa aigua i es planta allà i allà pregunta, intenta unir-se en alguna de les organitzacions. Per això ara una de les tasques més importants és poder coordinar tots aquests equips i tots aquests recursos, perquè evidentment és tonteria que tothom intenti anar a la mateixa barca si tenim molts recursos per fer-ho. Per tant, ara la tasca més important i la que estem intentant treballar allà és l'organització. Per tant, ara et podria dir que hi ha cobertura en els 17 quilòmetres amb diferents equips. Nosaltres som un equip mòbil, som un equip que ens podem moure dintre l'aigua i a fora l'aigua, per tant, l'equip de vigilància terrestre va amb un 4x4 i està tot el dia amunt i avall, tot el dia amunt i avall, perquè detectem, nosaltres al final som professionals, en allà no tothom és professional del que fa, nosaltres som professionals a l'aigua i sabem detectar, sabem mirar les condicions de mar, les condicions de vent, sabem quan canvien, sabem quan no, podem determinar més o menys, depenent de la posició que ha adoptat l'embarcació cap a quina zona anirà. Després allà, equips professionals estem nosaltres, hi ha els metges, els infermers, i ja està, tot el més són voluntaris que fan moltíssima feina i la fan molt bé, però que no és el mateix que hi hagi personal professional vigilant el mar i que ja porta molts anys d'experiència fent aquestes tasques de vigilància, que ho faci una persona que li ve de nou. Per tant, el que fem nosaltres és moure'ns molt per activar o no els recursos aquàtics que tenim. I per tant, a dia d'avui controlem diversos punts elevats, tenim diferents equips de vigilància d'altres organitzacions que ens vigilen tota la costa, inclús tenen telescopis que poden veure perfectament la costa turca, inclús amb un telescopi és una passada la visió que arribes a tenir, però et saben dir des d'on estan sortint i més o menys quina direcció portaran. Per tant, això ens permet estar previnguts del que ens anirà passant a les següents hores, perquè la travessa acostumen a estar hora i mitja o 2 hores si no tenen cap problema de motor i si el mar està calmat, si no poden estar fins i tot una nit sencera. Però bé, ara estem en condicions de poder estar a tota la zona, no a tot arreu, no nosaltres com a únic equip a tot arreu, però sí que amb la conjunció de tots els equips i amb una bona coordinació podem estar atenent a totes les embarcacions que arriben. Pensa que les persones quan surten del seu país ja estan en mans de traficants i l'organització que tenen els traficants de persones és brutal. Quan la coneixes no te'n fas creus de com ho fan, però és que ho fan perfecte. Ho fan perfecte en termes organitzatius, però els porten fins a Turquia tenen un lloc on dormir i quan fan un pagament, que no és un pagament, no paguen directament en el traficant, sinó que tenen un còdig QR, on fan el pagament a través del còdig QR, aquests diners queden en un intermediari i quan ells arriben a Lesbos passen un missatge amb una foto i aleshores el traficant ja el pot cobrar, perquè ja n'hi ha proves que han arribat. I aquí hi ha alguna cosa que és bastant xocant explicar, però que és la realitat. Moltes vegades des d'aquí
veiem mares amb fills, amb nens petits, hòstia, que els veus que pugen a una d'aquestes embarcacions i penses, hòstia, com de desesperada està una mare per posar en risc d'aquesta manera la vida del seu fill, que és allò que més estima a la vida, oi? No és així. Una mare, quan arriba allà i veu les condicions amb les que ha de fer aquest trajecte, diu que no, com qualsevol persona normal faria. Però ho acaba fent, i ho acaba fent perquè estan obligats, perquè el mafiós vol cobrar els diners que estan esperant per cobrar. Al final és tot un negoci, és una bogeria, i intentar entendre el per què passa és molt difícil, però és el que està passant. S'estan movent prop de $1,5 milions o $2 milions diàriament. Per tant, actualment és una indústria, pel que vaig sentir l'altre dia amb un periodista, és una indústria que mou més diners que la indústria de les drogues. Per tant, això no deixa de ser un negoci. El tràfic de persones no deixa de ser un negoci. L'única culpa que tenen és que en el seu país hi ha una guerra civil, una guerra molt cruel, i que plouen bombes. I l'únic que volen és estar en un lloc on no els matin. Però és que durant el camí abusen d'ells tot el que poden. I els enganyen perquè ells creuen que faran un viatge amb una embarcació segura i amb no més de 15 persones. Per tant, ells veuen bé pagar $1.200, $1.500 per fer aquesta travessia. El que no saben és que quan arribaran allà els obligaran a pujar en aquelles embarcacions de goma i els exposaran a un camí on la mort té un percentatge molt elevat de que passi. Els governants de la Unió Europea, com explicar no els explicaria res, perquè no cal que jo els expliqui res, saben perfectament el que està passant. La illa de Lesbos és una illa que fa frontera amb Àsia. Allò està controladíssim. Està en el guardacosta, està Frontex, estic convençut que la OTAN controla aquella zona de frontera, perquè és una zona conflictiva o pot arribar a ser-ho. I després, gràcies a la tasca del periodisme i de l'activisme de la gent, se sap de sobres el que està passant. Han sortit imatges, han sortit vídeos. Jo explicar-los no els explicaria res, jo els convidaria a venir un dia, a passar un dia amb nosaltres i només amb una embarcació, només que ens ajudin a treure la gent d'una embarcació, crec que en tindrien de sobres per poder-se fer una petita idea del que està patint aquesta gent, perquè estan allà, evidentment que no et pot fer entendre el que està passant a aquesta gent. Tu allà entens una part del seu drama, que és quan arriben a Europa. Allò és el que pots entendre. I el viatge, una mica el viatge que han fet fins a arribar aquí, però som incapaços d'entendre el que els està passant al seu país, a no ser que marxem cap allà i visquem el que és un bombardeig a casa teva, que et matin a tota la teva família, que vulguis anar a la teva oficina, que ja no hi hagi oficina, que els carrers que coneixies han deixat de ser carrers. Crec que nosaltres des d'aquí no ens podem fer una idea ni de bon tros del que està patint aquesta gent. Per tant, explicar no els explicaria res, els convidaria que vinguessin de veritat, que no vinguessin a la capital, a Mitilini, a fer-se dos fotos, no, que vinguessin al nord, que veiessin el que està passant i que ens ajudin a descarregar una barca. Crec que amb una barca tindrien més que suficient per sensibilitzar-se potser una mica més amb el que està passant. Per qualsevol col·laboració, qualsevol ajuda, que ja agraeixo abans que la feu, perquè realment ens està ajudant molt i està ajudant a molta gent, és a través de la web. Tot el que cal saber del que estem fent, del que està passant i en temes d'ajuda o de col·laboracions, a través de la web ho trobareu fàcilment.